La plataforma antiautopista demana que la paralització de les obres de desdoblament de la carretera Llucmajor-Campos consti en els acords de governabilitat tant de l'executiu balear com el Consell de Mallorca. Tornen a demanar una millor aposta per la mobilitat sostenible i que es revisi el conveni de carreteres existent. Com ells varen dir, com va dir Especip, com va dir Unides Podem, com va dir Més, és un tema clau per les Illes Balears, que està lligat totalment a temes territorials i a temes, evidentment, turístics. Per nosaltres, hi serem. Hi serem perquè realment volem que tiri endavant una altra manera d'entendre la mobilitat a les nostres illes i també el creixement turístic i urbanístic.